una trama de pirates entre Begur i Mallorca. Els Països Catalans estem profundament arrelats a la mar i tenim un gran llegat marítim. Ho veiem en la nostra gastronomia, en les nostres tradicions, en el nostre folklore, però avui, al segle XXI, tota aquesta identitat s'està enfonsant. Soc en Joan, mono pels amics, i soc mariner, i avui hem vingut fins al Port d'Arenys de Mar per conèixer els companys de El Moll d'Arenys, una entitat que lluita per mantenir viu el nostre patrimoni tradicional marítim. Queda't fins al final per saber com col·laborar i ajudar per mantenir viu aquest tresor marítim dels Països Catalans. Oriol, bon dia. Benvingut. Què és ben bé el Moll d'Arenys? Bé, el moll vol ser això, que hi hagin barcos a l'aigua, que hi hagi fusta al moll, l'espai dels oficis i la gent de mar. Com neix el projecte del Moll d'Arenys? Una mica amb el Margaret. S'esfonsava al port de Premià, la portem a Arenys i ens emboliquem molt a reconstruir-la. I el Margaret, el Rosa de Foc, està reconstruït completament al moll d'Arenys. Una de les coses que ensenyeu també a la gent és a navegar de manera tradicional, oi? Sí, la navegació és un dels eixos. Tenim una corona amb dues joies, que són l'Udina i el Margaret. Però l'Udina ens permet navegar amb vela llatina, navegació tradicional. Aquest és el nostre estol, tot fusta. La Catalina, la petita de la classe, que farà 100 anys d'aquí un parell d'anys. O sigui, té pràcticament 100 anys, una mallorquina dels anys 70 fusta i, evidentment, el Margaret i a dalt, en reparació, l'Udina. Tenim una mica de tot, tenim des del rem fins a la vela llatina, evidentment el motor, i cadascuna és la més autèntica en el sentit de que és la més lligada a un espai de territori. En quin projecte esteu enrolats ara mateix? Que l'Udina torni a navegar. L'Udina va patir un accident l'estiu passat, es va malmetre força i que torni a navegar si pot ser aquest estiu mateix. És una barca de mitjana que a més té tota una història al darrere, perquè no era una barca de mitjana, era una barca de pesca de l'Escala, que per una pel·lícula als anys 90, la Capità Escalaborns, li fan tot aquest guarniment que és la reproducció, la rèplica del que eren les barques de mitjana, els falutxos, que feien tota la navegació durant els darrers 300 anys de la vela a Catalunya. Com pot fer la gent per ajudar-vos i col·laborar en el vostre projecte? Tenim un repte concret, que és acabar l'Udina, per tant, tothom pot venir portant les seves mans a participar com a voluntari a les tasques i a la feina de fusteria. I tenim la manera per acompanyar-los, perquè tenim els professionals. La manera que ara tenim oberta també és col·laborar econòmicament. A través d'un micromecenatge, està obert aquest micromecenatge i són els diners amb els que dediquem. Així que ja ho sabeu, per mantenir viu tot el nostre patrimoni marítim i tot el que això comporta, la nostra gastronomia, les nostres cançons, les nostres tradicions, col·laboreu amb entitats com el Moll d'Arenys.